saben que n'hi haurà 400 retalls. Lola, nosotros hicimos se va a quedar ¿A que sí? Parece pequeño. Yo allí cuando lo veía que mirábamos así. Ya, uy, qué grande, pero no es tan grande. Les gràcies i també a l'artista que ens ha fet la foto de l'imant, que anem a vendre.
Ni
Bona nit a tots i a totes. Bona nit a tots i a totes. Gràcies també per estar en este principi del Nadal així a la plaça per tal de veure l'arbre i escoltar a la banda de música i el cor. L'arbre deu ser també una mostra per tot el poble com des de la pluralitat, la diversitat, de que cada un pot aportar i podem construir, podem fer coses boniques, significatives, simbòliques com aquesta, i això deu ser també la tasca que volem que se pugui fer també al nostre poble, que cadascú des de la seva diversitat, de la pluralitat, però treballant per un objectiu comú, pugui fer més gran, si cap, el nostre poble que s'estivella. Dit això, ara passarem a prendre el xocolata i després tots els que vulguin va estar oberta la cisterna per tal de que tots els que vulguin baixar i veure lo de les basses podran estar allà també en Lluís Mesa que a qui vulgui li podrà donar alguna informació. I res més, bones festes a tots, bon Nadal i bon any a tots. Estoy sacando, ¿Vale?
No comanda. No ha podido. Mamá, de hecho, la ella en la ciudad. Chocolates que sé que es casi Tiene un chocolate que la coca también es casera. ya, pero yo me sospeché. Está igual. Vale, gracias. Está grande. Allí,